Ajuntaments i mancomunitats de la Comunitat Valenciana es van associar amb un objectiu: contribuir al desenvolupament dels països empobrits i sensibilitzar a la societat valenciana des de l'àmbit local. Així va néixer el Fons Valencià per la Solidaritat. El Fons Valencià és una associació sense ànim de lucre i sense tendències partidistes, que es nodreix de l'aportació anual dels seus socis i d'administracions públiques per aportar endavant 3 tipus de projectes. Projectes de desenvolupament, que afavorisquen una cooperació descentralitzada, municipalista directa i que contribuïsquen al desenvolupament humà, la disminució de la pobresa, la governança local i a l'empoderament de les dones. Projectes d'educació per al desenvolupament i sensibilització, destinats a promoure una ciutadania global generadora d'una cultura de la solidaritat i compromesa amb la lluita contra la pobresa i l'exclusió, així com amb la promoció del desenvolupament humà i sostenible a través d'accions concretes en els municipis de la Comunitat Valenciana. Projectes d'acció humanitària, destinats a pal·liar la situació de vulnerabilitat de les persones afectades per situacions derivades de catàstrofes naturals o conflictes socials. Per què sumar-se al fons? Per a aprofitar més i millor els recursos, per a participar en projectes més grans que un ajuntament no podria afrontar en solitari, per assegurar que els fons destinats s'invertixen en cooperació, per a contribuir a un model de cooperació coherent, per a fomentar el municipalisme, per a treballar el cicle integral del projecte, per a promoure el compromís dels ajuntaments amb la cooperació internacional per al desenvolupament. La idea és senzilla: suma't al Fons Valencià per la Solidaritat. Junts i juntes podrem fer més i millor.